there's whiskey inside my veins. I'm feeling heavy and I can't explain how I feel for you. Bon dia, nois i noies. Avui he vingut a la llibreria Ona, a Gran Via, amb Pau Claris, per fer-vos una mica de tour. M'agradaria que la veiéssiu, m'agradaria que tinguéssiu la sort de veure aquesta llibreria sense venir, tot i que el que seria ideal és que algun dia us animéssiu a venir. Ara estem al vestíbul, que és un vestíbul que ja convida a entrar, que tu el veus i dius, quines ganes de seure aquí, per exemple, no? De sobte, per què no? Mentre esperes els teus amics que també venen, evidentment, a la llibreria Ona a passar la tarda. Rams per tot arreu, això és marca de la casa i no totes les llibreries ho fan, és el que diferencia la llibreria Ona. Som-hi, va, baixem. I atenció perquè la primera vista ja és impressionant, Per mi, no és broma, aquest lloc és casa. És la sala principal, diguéssim, d'Ona Llibres. Aquí hi ha un ambient, hi ha una màgia que no es pot explicar en paraules, s'ha de venir i s'ha de viure. Atenció, nois i noies, perquè aquesta mena de postaletes també són marca de la casa, d'Ona Llibres, i també ho vesteixen moltíssim i la veritat és que moltes frases són molt boniques i us recomano que si veniu pareu a llegir-vos-les perquè realment són xules. Aquí tenim, per exemple, novel·la negra, tenim ciència-ficció, tenim novel·la fantàstica. Clar, és meravellós que estigui tan ben senyalitzat. Literatura traduïda. Tu vas per aquí i és molt fàcil trobar el llibre que busques. Si no, sempre pots demanar-ho a algun dels treballadors d'Ona Llibres, que són tots fantàstics i t'ajudaran tan bé com puguin. Literatura catalana, teatre, poesia, etc. Després també hi ha aquests apartats de recomanacions. Hi ha les recomanacions de l'Illa de Mayans, que és el podcast d'Ona Llibres, les recomanacions de la Juliana, que és una noia molt pesada que també fa vídeos pel canal de YouTube d'Ona Llibres, i les entrevistes del Grasset, les entrevistes que fa el Xavier Grasset en el seu espai televisiu Més 324, doncs les recomanen també aquí perquè les tinguis. Un altre detallet preciós d'Ona Llibres és que, si us hi fixeu, en molts llibres us podeu trobar notetes com aquestes on algun llibreter o altra gent ha tingut la bona voluntat de fer-nos una recomanació personalitzada del llibre, no? Això és fantàstic, això és una meravella. Més postaletes i més punts de llibres són molt boniques, són també detalls que fan molta il·lusió quan et compres un llibre, que et donin un punt de llibre amb una frase, no, d'algun autor o alguna autora de la literatura catalana. Això són tot d'espais que encara no hem descobert. Tu imagina't, encara ens queda tot això. Com podeu veure, hi ha una certa devoció per Mercè Rodoreda, com ha de ser i com és normal a qualsevol llibreria d'aquest país nostre. Aquesta és la part on, si vols comprar, també poden cobrar-te aquí. I tenen, aquesta és una mica l'apartat on tenen tot de coses que no entren dins de la categoria del llibre estrictament, però que potser voldries comprar-te si vens a la llibreria Ona. Com, per exemple, un coixí per aguantar un llibre, unes samarretes amb frases literàries, calendaris.
Això, per exemple, és una escultura, és una altra cosa molt característica d'Ona Llibres, no? Que realment té com tot de peces extraordinàries i úniques repartides per tota la llibreria. I ja hem arribat a les escales, toca pujar, perquè estem a punt d'arribar a una de les meves parts preferides d'Ona Llibres. Arts llibres. Aquest és una mica l'apartat on hi ha llibres més relacionats, vulga-li dir, més relacionats amb l'art. També hi ha altres coses, però fixa't quins llibres més bonics que tenen aquí, no? Des de llibres que potser podrien semblar-te que són infantils, però són llibres il·lustrats, des de còmics, des de llibres dedicats a artistes que hi ha hagut aquí en el nostre país o internacionals, no? I a mi m'encanta aquest efecte de llums, no? Com així neó, que això ho van fer abans que estigués de moda el neó, que això sí que té mèrit, que és aquest blau elèctric superespecial, superpotent, que m'encanta, que vesteix tota aquesta sala, i a l'altre cantó tirem més cap a un gris més claret, però també molt bonic, que fa molt màgic, la veritat. Ei, i tu imagina't que vols mirar un llibre perquè primer necessites fullejar-lo una mica abans de saber si te'l compres. T'asseus aquí i amb molt de compte i amb molta delicadesa pots mirar-lo una mica abans de decidir si te l'endús o no. I una altra cosa d'aquest apartat de la llibreria Ona, d'Arts Llibres, és que també trobem algunes exposicions d'art directament, ja, no? Anem cap a la boqueria? Com no ben trobat està el nom de boqueria, book del llibre en anglès, però llavors, clar, boqueria, com si fos al mercat, m'encanta. La boqueria, sala d'actes, zona de lectura i primeres edicions, i ara també tenen un apartat d'història de l'art. És una sala completament canviant, vol dir que es va adaptant a les necessitats que tenim. Fixa't tu aquest piano, quina meravella. A mi, si jo sapigués tocar el piano, m'emocionaria tant venir aquí a fer. Què passa? Que no el sé tocar, llavors només puc fer això, però veus que no em fa angúnia tocar-lo. Molta gent, jo crec que té por quan ve aquí i veu aquest piano i es pensa que és senzillament una cosa de decoració. No és de decoració. # jo també toco el piano a Ona. Vine, toca el piano. Pots tocar-lo com jo, però agrairem si el saps tocar de veritat. Toca't una mica una cançó, grava-ho i penja-ho. O sigui, és que és... Pots fer-ho. Està aquí perquè el toquis. Toca'l. Hi ha altres coses que et diré que no les toquis, perquè tot no es pot tocar. Però això, justament, això està perquè el toquis. Serveix-te tu mateix. Una cosa bona d'Ona Llibres és que realment tot està molt indicat, que això sembla una tonteria, però és importantíssim perquè també et puguis sentir una mica com a casa teva, no? Jo, per exemple, una cosa que em passa és que bec molta aigua i tinc molta set. Pam, agafa un got, sense por. Jo crec que és un altre espai que la gent no entén que pot tocar. La gent es pensa que hi ha totes aquestes tassetes per decorar. També, fan mono, és que són tassetes precioses, però són perquè les facis servir. Tu deixes el que coincideix a la caixa inversa. I després aquesta sala té una cosa molt especial, que és tot aquest món de taules, no? Que és gairebé com una biblioteca i, de fet, es pot usar com a tal. Això vol dir que tu pots venir un dia a les 10 del matí, que és quan obre Ona Llibres, seure aquí i posar-te a treballar, treure el teu llibre, treure el teu ordinador i treballar aquí tranquil·lament sense, diguéssim, la necessitat de venir només a comprar un llibre. La llibreria Ona és molt més que el lloc on es venen llibres. Aquesta és una idea que és molt important que tingueu clara. Quan parlem d'Ona Llibres no estem parlant d'un lloc on només veniu, us compreu un llibre i us n'aneu a casa. No, és un lloc on fer-hi vida. I un dels espais on més vida podeu fer és la boqueria, on molta gent ve a passar les seves tardes d'estudi, per exemple. I una altra cosa que es fa a la boqueria són
actes. Tenim aquest perfecte escenari, no?, on de vegades una noia s'ha de seure i presentar alguna cosa. Llavors veu tota aquesta sala majestuosa, que impressiona bastant, la veritat, tota plena de gent asseguda, i fa il·lusió fer un acte aquí i fa il·lusió venir a veure un acte aquí. Si seguiu Ona Llibres a les seves xarxes podreu veure una miqueta quines són les planificacions que tenen cada setmana i quins actes fan. I ara pugem per aquestes escales que a mi m'encanten, perquè per mi de sobte estic en una cabanya del bosc. L'apartat d'Història de l'Art. Aquí tot un apartat de Comunicació i Periodisme. Tot això no és que m'ho sàpiga de memòria, és que hi ha els cartellets, que és una meravella. Medicina, crònica esportiva, tu imagina't que concret. Psicologia, feminisme, pedagogia, micologia, física, químiques, matemàtiques, biologia, creixement personal. Aquí tornem a tenir una escultura, que això sí que veus no es pot tocar. Així com el piano sí que es pot tocar, això no. I de fet aquí ja ho veiem que posen, no hi seieu, és una escultura. Política catalana, història general de Catalunya, guerra civil, etc. I aquí és un lloc on també pots seure-hi quan vens a veure un acte, per exemple, i veure-ho des d'aquesta perspectiva de dalt, que sempre mola més, saps? Mirar-ho així i veure tota la gent de sota. Jo ja sé que dic que cada espai és el meu preferit, però és que et juro de veritat, ara va en sèrio, la Petita Ona és el meu espai preferit, sense cap mena de dubte. No hi ha res que m'agradi més que la Petita Ona. Em venen unes ganes de venir-hi amb un nen, però encara no he vingut jo amb cap infant. S'ha de fer perquè crec que és un lloc on realment els infants poden tornar-se bojos de felicitat. Jo penso, si jo fos una nena i veiés això, seria el meu lloc preferit del món. Benvinguts. Es mouen, Si seguim cap aquí, trobarem ja tots els llibres ben catalogats, fixa't. Sobretot el que tenim són treballadors amb moltes ganes d'ajudar-nos si no trobem el llibre que busquem o de recomanar-nos alguna cosa. Les hores que jo podria haver passat aquí, si jo ara fos una nena, estaria aquí cada dia i no és ni tan sols broma. Estaria aquí cada segon mirant llibres i pensant quins llibres voldria llegir-me. És fantàstic, tot de colors. Aquí hi ha l'apartat per infants una mica més petitets. Amb aquest groc, tu fixa't quants colors hi ha una llibre. Jo crec que és una de les coses que més m'agrada també d'aquesta llibreria, que realment hi ha colors per tot arreu i és evident quan arribes aquí que aquest espai està fet i dissenyat i pensat perquè hi puguin estar els infants i les criatures super a gust i s'ho sentin absolutament casa seva. És que és més mono. I diràs, molt bé, Juliana, tot aquest espai és una meravella, tal no sé què, però has pujat per les escales. Sí. Aquí tens també, per si ho necessiteu, un ascensor. Estic molt nerviosa. Deixem la Petita Ona i baixem amb l'ascensor. Mira, anirem a la 0. Tancant portes.
planta 0, que és la sortida. Acabarem amb aquesta escultura de l'Alicia Martín al darrere, que es diu Singularitat, del 2020, que és una estructura de ferro amb tot de llibres que a mi encara ara em sembla absolutament màgica, per dir que moltes gràcies per haver vingut en aquesta mena de tour virtual que us hem fet per Ona Llibres, i recomanar-vos que vingueu a veure-ho en persona, perquè en persona la veritat és que guanya moltíssim. Ens veiem. Tu et quedes? Has estat també dins de la llibreria on et quedes? Molt bé.